era el jugador del Sant Jaume amb més experiència a les seves cames i l'exemple més evident del vincle del filial olotí amb el poble de la Vall del Llierca. Pol Reixac ha deixat els terrenys de joc després de més de 10 temporades defensant els colors blanc i vermell, on ha aconseguit èxits com l'ascens a segona catalana i la posterior permanència a la categoria, a més d'una etapa a la Badesenc, on va arribar a disputar la primera catalana. L'últim partit amb el Sant Jaume el va jugar contra el Can Givert, que va acabar amb resultat de 2-0 i on l'afició va homenatjar-lo per la seva trajectòria. Jo és que aquí a casa m'agafo tots els partits amb molt de carinyo, amb molt de pressi, i gràcies a l'afició que tenim i que sempre ens venen a veure, doncs, bueno, no deixa de ser un partit més, però alhora molt i molt especial, i sincerament em dol una mica deixar el club. En la seva última temporada, Pol Reixac ha disputat 26 partits, on ha sumat 17 duels com a titular i ha anotat 4 gols. Però tot i que el club s'ha transformat en el filial de l'Olot, el davanter anima els veïns a seguir donant suport al projecte, com ell ho farà a partir d'ara des de fora la gespa.